Un any més, la Fira de Mostres tanca la seva edició amb un gran èxit d'assistents. Un total de 98.000 persones van passar per la Fira entre els dies 27 d'octubre i 1 de novembre per visitar els més de 400 expositors. Un d'ells, el del Res, on s'hi regalaven targetes amb 25 res. La iniciativa es va acollir amb els braços oberts i la promoció de les targetes regal va ser tot un reclam. Un total de 566 persones es van adreçar fins a l'estand del Res per informar-se del funcionament d'aquest nou sistema de pagament que s'ha instaurat a Girona i per aconseguir la seva targeta amb els primers 25 res de regal per gastar al comerç local. Amb aquestes persones, i sumant les que es van adreçar al servei d'esports i als punts de recollida, el Res ha repartit 1.028 targetes, que suposen un total de 21.700 res que ja estan en circulació. A part, els 4 assessors del Res van tancar 22 contractes d'empreses i serveis que fan engruixir la xarxa de proveïdors del Res. El resultat d'aquests 6 dies de fira ha estat molt satisfactori. Bons contactes, empreses compromeses amb el comerç local i particulars que amb la seva targeta Res tenen ganes de promocionar i incentivar la petita i mitjana empresa de Girona.